muy feliz, porque un equipo que representa a la Vall como la Unión Deportiva ya se ha merecido, nos ha hecho sufrir un par de semanas, sí, llevamos sufriendo, pero al final ha ganado este partido y ya puede jugar la promoción. Esperemos, no se acaba aquí, estamos de celebración, pero seguro que vendrá después otra celebración todavía mayor, que es cuando ya gane esa promoción y pueda ascender de categoría. Así que nada, simplemente felicitar a los jugadores, por supuesto, que se han dejado la piel hoy en el campo de fútbol, a la directiva, a todos los aficionados y seguidores de la Unión Deportiva que aquí estaban animando, porque sin ellos esto sería imposible. Y nada, y desearles lo mejor, y que ahora, que esto, insisto, es una victoria, pero no es la victoria final, aún quedan más victorias por delante, esperemos que las ganen y que tengamos ese equipo de Vall-d'Uixó, un equipo que represente a Vall-d'Uixó en tercera división. Así que nada, esperar y desear que llegue pronto ese partido y podamos celebrarlo todavía más. Yo creo que está todo dicho, Óscar. Gracias, y como siempre, que nos atiendes, enhorabuena por haber conseguido la UDE el clasificarse. Efectivamente, podemos estar todos de enhorabuena, todo el municipio de Vall-d'Uixó, porque nos sentimos orgullosos de todos ellos, y así que a seguir luchando. Bueno, la veritat és que sí, no? I ara també és un dicho que jo penso que per tancar les competicions és molt complicat, n'hi ha que currar i n'hi ha que treballar dia a dia per intentar aconseguir un objectiu, i tots veiem que les lligues és molt difícil tancar-les, no se sap qui és el guanyador, i arribar a l'objectiu final és complicat, no? A nosaltres falta un partit i ja tenim l'objectiu aconseguit, que era intentar jugar una promoció d'ascens a tercera divisió després de tant de temps, i satisfet, no? Satisfet perquè s'ha aconseguit en casa davant de l'afició i en un grup humà increïble, de treball des del primer dia, de satisfacció i de veure conforme disfruta la gent en companyia de l'equip. Bueno, això no té ni nom ni paraules, no? Penso que és el que tots esperàvem, és l'escenari ideal, el dia ideal i l'hora ideal, no? Tranquil·lament a preparar el míster en companyia dels jugadors, el que és la promoció d'ascens, i a continuar treballant, no? Perquè a nosaltres ens mou un altre espírit de treball i d'afició en el futbol nostre local, de treball i superació dia a dia, anar poquet a poquet marcant unes pautes i intentant donar-li al poble una magnitud de futbol que crec que és la que se mereix, no? El temps dirà i ja veurem al final on estem. Jo crec que ha sigut una gran temporada, un 10 per tots en general, i a veure la promoció, com tu dius, és bé, també. Bueno, com a temporada, tu ho has dit bé, no? Un 10 per tots. Penso que el que n'hi ha que fer ara és intentar en el pròxim partit certificar el segon lloc, no? Perquè en això del futbol l'únic que n'hi ha que fer és competir per els millors llocs, i si pots estar segon millor que tercer, i després a intentar afrontar aquesta competició d'ascens a tercera divisió que ens il·lusiona i ens fa gana a tots de tratar de poder estar i de poder contribuir a que, conforme t'he dit antes, el poble tinga aquest futbol de qualitat, perquè la nostra escola se vegi refrendar una miqueta en aquest futbol del primer equip, que en definitiva és el que marca les pautes de lo que té que ser una escola, i conforme t'he dit antes, anem a continuar treballant per tal de donar-li aquesta estabilitat al futbol, i l'estabilitat a l'equip i l'estabilitat a l'afició, que ha sigut de 10, no de 2.000, perquè el de l'afició pense que no té noms, pense que és històric el que l'afició s'ha volcat en l'equip, el que l'afició ha estat en companyia de l'equip, tant dins com fora, dia a dia, i avui s'ha refrendat en aquest hito, diguem, històric, que després de 21 anys tornem a estar ahí en la promoció d'ascens, i molt il·lusionats, no? Perquè això del futbol té les seues virtuts i té les seues contres, i la virtut més important és poder estar al final en competir per algo, i nosaltres, la Unió Deportiva Vall-d'Uixó, ahí està. Anem a tratar de refrendar-ho i estar ahí en il·lusió i en més ganes que quan abans serà la temporada. Vale, Ximo, enhorabuena una altra vegada. No volguera despedir-me jo sense donar aquesta gràcia a vosaltres, no? Els mitjans de comunicació, que dia a dia, partit a partit, heu sofrit així, i heu patit en companyia nostra, i aquest treball vostre, i arribar a la gent que dia a dia sabeu fer-lo perfectament i trateu d'arribar a tota la gent perquè el que dins del camp se veu, la gent que no pot vindre puga tindre aquesta informació, i per supost pegeu-vos també un aplaus a vosaltres, que vos mereixeu.